Consumillor. Coneixes els teus drets en la compra en línia? Podem desistir de la compra per internet en 14 dies. Recorda descarregar i guardar la publicitat i justificant de compra. Et donem uns consells a tindre en compte per evitar fraus. Entra a pàgines web de confiança. Revisa les dades de l'empresa. Desconfia de les grans ofertes o descomptes. Prioritza les empreses que oferisquen sistemes efectius de resolució de conflictes. Llig bé el tràmit i qui es fa càrrec de les despeses de devolució. Usa sistemes de pagament segur, com targetes virtuals recarregables. Tens una garantia de 3 anys per a defectes d'origen o falta de conformitat. Si no reps la compra o és defectuosa, no dubtes en reclamar. Contacta amb la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana i t'assessorem.